Leo Messi debutarà dimarts vinent partit contra la selecció del Paraguai, la mateixa contra la qual va debutar amb l'Argentina. Bé, doncs, aquest partit no passaria d'anècdota si no fos perquè darrere el debut de l'argentí s'hi amaga una història que hauria pogut canviar el futur de la selecció de l'Argentina i també la de l'Espanyola. Ens hem de traslladar al juny del 2004. Messi tenia 17 anys i era jugador del Barça B, tot i que ja havia jugat un partit amistós amb el primer equip de Rijkaard. Veient el seu potencial, la Federació Espanyola de Futbol va iniciar els tràmits per convèncer Messi que escollís la selecció espanyola com a seva. En saber-ho, el seleccionador argentí Pekerman va fer debutar el blaugrana amb l'objectiu de tancar les portes a Espanya. De la mateixa manera que Messi, Neymar també està concentrat amb la seva selecció al Brasil i en l'últim entrenament va donar un ensurt a Scolari quan després d'una caiguda va notar unes fortes molèsties al turmell dret. Després de ser atès pels metges, es va reincorporar a la sessió amb una turmellera i va continuar treballant amb una suposada normalitat. Fins dimecres, dia 11, Tata no podrà comptar amb tots els internacionals, però a partir del proper dilluns el tècnic començarà a treballar amb intensitat el partit contra el Sevilla. Hi haurà entrenament cada dia, fins i tot el dia del partit i també l'endemà al matí. I per últim, us deixem amb la conversa entre els blaugrana de la selecció espanyola i David Villa sobre la tornada de la Supercopa al Camp Nou, que van poder gravar les càmeres de Canal 4. Veuran que els dards volen entre Víctor Valdés i David Villa, això sí, sempre en to de broma. Podreu trobar aquest vídeo i tota la informació relacionada amb el Barça a la tdp.cat. Thank you.